A 16 de gener de 2024 anem tard. Voleu fer un viatge en el temps? Sí, i tant. Sí. Tomàs, et deixarem marxar, eh? Sí, perquè volem saber com era el món el 16 de gener del 1984, el dia que va començar la programació regular d'aquesta casa. I ho vull fer amb el Marc. On el tinc, el Marc? Ai, bueno, un patrocini. Xocolates Torres t'ofereix aquest espai. Avui, dia 16 de gener de 1984, comencen les emissions regulars de TV3. La televisió de Catalunya era i és una eina absolutament necessària. Ara, tal dia com avui, el 16 de gener del 1984, on eres, Marc? Perquè t'has vestit així, jo no sé. He tirat de vestiteca de TV3, secció anys 80, per ficar-me en la pell. No havia nascut, eh? Jo vaig néixer el 92, però he aprofitat l'ocasió... Vols dir? Per ficar-me no sé. En el túnel del temps. No sé. Perquè vull posar en context això, el món, és a dir, la geopolítica, el mapa de presidents del 1984. Felipe González, de l'estat espanyol, el rei, portava un parell d'anys al poder. Margaret Thatcher, al Regne Unit, i François Mitterrand, a França. Yuri Andropov, a la Unió Soviètica, que pels Generació Z que ens esteu veient ara mateix, efectivament, encara existia la Unió Soviètica i encara hi havia Guerra Freda amb els Estats Units, que tenien de president a Ronald Reagan. Déu-n'hi-do, políticament... Era absolutament un altre món. O sigui, era un món dividit entre els països capitalistes i els comunistes, amb el duet Thatcher-Reagan intentant desmuntar el comunisme. Van aconseguir-ho bastant, amb el tema de la Guerra de les Galàxies, i amb una lluita feroig en la que van trobar el cop de mà d'alguns socis inesperats. Felipe González feia 2 anys que havia guanyat per majoria absoluta, i en aquell moment Jordi Pujol, que és un president que no surten aquí, governava en aquell moment... Justament ara sí, amb la Thatcher. Governava amb majoria relativa. O sigui, faltaven uns mesos perquè guanyés per majoria absoluta l'any 84, sí. La primera. Era, sens dubte, un dels personatges rellevants de l'època dels 80 aquí a Catalunya, que en l'imaginari de molts nens petits de la dècada dels 80 competia amb un altre. Un altre president. Era aquella dupla, eh? Amb Núñez. Amb Núñez. Amb Núñez. Aviam, els que eren petits aleshores, això ens passava. Pujol i Núñez. Sí o no, Llucia? Ens passava. Ens barrejàvem. Se'ls confonia, jo també, això, als anys 90, quan era petit, també ja els confonia. Clar, als anys 90 ja portaven, déu-n'hi-do, un temps en el poder. L'any 84, tot just començaven, eh? Com deia l'Antoni Pujol, encara faltava acabar aquest primer mandat i tenir majoria absoluta. I al Barça, doncs, Núñez sí que feia 6 anys que manava i feia el que podia, gestionant l'estrella de futbol del moment, Diego Armando Maradona, que vestia la samarreta del Barça, una història que no va acabar massa bé, una època convulsa, l'Antoni també ho recordarà bé. I, de fet, he mirat que el 16 de gener de 1984, quan comencen aquestes emissions regulars de TV3, era dilluns, per tant, diumenge va haver-hi partit, doncs Diego Armando Maradona va marcar 2 gols, això sí, la derrota del Barcelona, en aquell moment era el Barcelona, encara no era el Barça, i en una derrota contra l'Osasuna a El Sadar. Una època i dècades allò, no?, de gran desplegament polític i també futbolístic, eh?, a Catalunya amb el Barça. Aviam, fem un viatge en el temps per recuperar la música d'aquell temps. Això ens envellirà tots de seguida, perquè la música, no?, és com el torpede que et fa viatjar en el temps. Això potser és la part més dura del que hem recuperat del 1984, perquè mirant les llistes d'èxits, m'he fixat en els 40 principals, no?, doncs al capdamunt de tot hi havia Undercover of the Night dels Rolling Stones, i a la cartellera, aquell dia, aquell 16 de gener del 84, triomfaven, doncs, El retorn del Jedi i Staying Alive, la pel·lícula del John Travolta, que si s'havien estrenat alguns mesos abans, doncs en aquell moment passava allò de que les pel·lícules arribaven en retras o s'havien d'anar tornant a reposar les sales, perquè, clar, era bastant difícil accedir-hi, doncs, sense Netflix, sense pràcticament
VHS, que ara hi anem, perquè la tecnologia punta d'aquell moment doncs incluïa això, un Walkman que et servia per escoltar la música pel carrer, amb els això casets. És molt fort. Aquests VHS a casa, que de qualitat bastant dubtosa. Podies tenir Betacam si volies fer alguns vídeos domèstics. Telèfons mòbils n'hi havien, us he de dir, però eren d'aquest estil. No, no, aquest no, era mòbil, això. Molt inaccessible. Molt més grossos. No en tenia gairebé ningú. Sortien de les tel·lis americanes, això, encara. No. I aquests ordinadors triomfaven allò. Spectrums, Commodores, eren les marques que ocupaven els escriptoris de moltes cases, que també, en aquell moment, era un superluxe tenir ordinador l'any 84. És que ens vàrem educar amb objectes que ara ja només serveixen per estimular la nostàlgia. Ja no està obsolet aquell món, i és el nostre món. Tan gros que el Walkman estigui obsolet, no? Quan era... No ens separàvem mai del Walkman. Estàvem sempre amb el Walkman posat. I tot allò ja només serveix per això, per jugar amb la nostàlgia. Bueno, perquè és que hem derivat, o sigui, la irrupció d'internet i la cultura de la immediatesa, o sigui, tu, per escoltar una cançó, o posaves la ràdio, i la gravaves amb casseta, la ràdio. Sí, amb el començament i el final del locutor que parlava sempre. Sí, parlava la cançó al locutor, que els hi feia ràbia. O sigui, per què havien de parlar enmig de la cançó? O t'anaves a tenir discos i t'ho paraves el disco, físicament. Ho vam naturalitzar molt, això de, no, jo vull gravar, sonava la cançó, i aleshores... I anaves corrent sos. El locutor, que devia actuar per ordres, algú te la trepitjava. No, clar que la trepitjava. Per una qüestió de drets i tal, però si no podies fer res amb aquell casset. Home, però algú ha de presentar les cançons, i les presenten sobre les cançons fins que el cantant no canta. Sí, jugaven amb sentit del ritme i amb oïda, aprofitaven una separació entre versos per dir una paraula, però et fotien la gravació en l'aire, la veritat. Això que els locutors ho feien intuïtivament, i tu, no sé si vas arribar a punxar discos a la Barcelona, ara tenen un ordinador que els fa el compte enrere. Ara els diuen, ells que presenten la ràdio, saben com quadrar una cançó, això s'anomena quadrar una cançó, perquè tenen un compte enrere. Però també has de pensar, ara que estem parlant de la tecnologia, que tu poses en marxa una tele com aquesta, que ara sortim aquí nosaltres i muntem una tele en 10 minuts, i truques uns platós i una antena... 10 minuts, 10 minuts. En aquell moment, la gent escrivia amb màquines d'escriure. No hi havia ordinadors a les redaccions. No hi havia telèfons mòbils a les redaccions, hi havia telèfon fixe. Hi havia màquines d'escriure i típex, que era el que permetia esborrar sobre el que havies escrit. Les notícies arribaven per teletip, no arribaven per internet. No, hi havia soroll a les redaccions, que anava a arribar... Es fumava, evidentment, a les redaccions. Tabac, es bevia, segurament. I aquí, en aquest sentit del Walkman i de l'ordinador i el telèfon mòbil, aquesta mena de sabata grossa, TV3 formava part d'això. És a dir, en aquella època, un telespectador català només podia veure dos canals, TV1 i TV2. Prou, no hi havia res més. I no hi havia hagut res més des de l'aparició de la televisió, perquè la televisió era un monopoli de l'Estat i emetia televisió espanyola, ja està. És a dir, l'aparició de TV3 és una revolució comunicativa, ja no parlo només de temes de llengua o d'identitat o de la possibilitat d'informar de tot el món en català des de Catalunya, sinó que trenca un monopoli. Per primera vegada tu pots triar. I s'ha de dir, en honor dels pioners de TV3, alguns dels quals van veure dels pioners de televisió espanyola a Catalunya, que van aconseguir fer una televisió molt més dinàmica, molt més moderna, molt menys oficialista i desencarcarada, i que hi havia molta gent a Espanya que deia, escolta, he sentit parlar molt bé de TV3, m'agradaria poder-la veure. Va, fem un viatge en el temps, també, a través dels continguts de TV3. Esturgo. A veure, clar, he intentat fer una mica un resum, que és impossible, això, fer un resum dels moments històrics de TV3, perquè n'hi ha tants com espectadors té aquesta casa, però comencem amb la primera dècada dels 84 al 94. Una televisió que ha dit també pels seus impulsors i primers presentadors, es va fer amb una sabata i una espardenya. No obstant, alguns dels primers programes van marcar un abans i un després. Evidentment, per tot s'ha de néixer. Bona nit i benvinguts, amics, en el nostre primer programa. Aquí tocarem moltes tecles, tecles de tipus molt divers, al llarg de les setmanes que ens esperen de compartir un xou de la nit, un xou de l'hora d'abans o de després de sopar, depenent dels bons costums de cadascú. Segurament un dels programes més citats, quan es parla de la història de TV3, n'hem parlat molt, també quan es va morir l'Àngel Casas o quan es va fer l'aniversari del naixement de l'Àngel Casas Show, el programa i el seu presentador van aconseguir portar estrelles internacionals i convertir-se en un referent de moltíssimes generacions de periodistes i, sobretot, guionistes. També va ser la dècada aquesta, del 84 al 94, d'inventar-se una mica tot. S'havia de començar gairebé de zero, també en l'apartat infantil. Aquella dècada va néixer el Club Super 3, el canal infantil, i amb ell tots els seus personatges mítics. Què dius, Maria? Que voldries veure un mico vestit de... Cap problema, Maria.
dècada? Això, l'any 88, és aquestes imatges, i el 91 és quan neix el Club Super 3, pròpiament. Estem mirant 84-94, eh? El Petri, sí. Jo me'n recordo, perdó. La Nets, el Magazero... No, és una tonteria, però me'n recordo estar veient, no sé si es deia Com a casa, el programa de la Mari Pauguet a la tarda, i l'Oleguer Sarsenedes, que aquella època havia estat cap de programes de TV3, posant-se al guà del Club Super 3 i explicant allò del fiu. Ah, sí? Hi havia un senyor gran per la tele explicant que, bueno, una cosa que tots... No, i el carnet, bueno, escolta, això que sortia al final de la programació el nom dels nens que feien anys... Oi tant. Però va ser una cosa extraordinària. Jo feia memòria abans de venir aquí, que és el primer que recordava de TV3. S'ha de dir que TV3 arriba més tard a les Illes Balears, arriba el 86, si no. Us vam colonitzar més tard, no? Sí. I diria que el primer que record, el primer de tot, era les Maniquins i el Judas Changuet. Ah, sí, va ser una... Que devia ser el 88 o una cosa així. Sí, va ser un programa que no va acabar de funcionar. Sí, després La vida en un xip. Després, evidentment, el Club Super 3, veure el Doctor Slump i la bola de drac, que no érem tan... I que van normalitzar, que van ajudar a normalitzar el català entre els més petits. I també va ser una època de provar formats, de provar concursos. Ara, anem ja, perquè tenim aquí, que no parli. Ara. Tenim molts, però a veure... No dissimulis, va. Tots tenim al cap aquest. Bona nit i benvinguts a Tres Pics i Repicó. Aviam, aquest Antoni, és el títol del nostre programa. El joc concurs que hem preparat a TV3 per la nit del dijous. S'hi juga com a molts jocs familiars, tirant un dau que ens portarà d'una casella a una altra. A cada casella, els nostres concursants trobaran determinades dificultats. O sigui, tu vas entenir bases i està igual que sempre. No, ets molt amable. I la veu, a mi em fascina la veu. Tens la mateixa veu. La veu no envelleix gaire. Normalment aguanta molt. Un cop l'has canviat, allò de nen a home, diguéssim. La sensació que a mi no m'aguantarà. Aguanta bastant. Quina edat tenies? 26 anys. Ostres. Clar, és que... Tenia 26 anys. Aleshores encara no feies el matí de Catalunya Ràdio? No. Estaves al futbol amb el Puyol. Sí, jo havia començat a la ràdio... Estaves al futbol amb el Puyol. Clar. Jo el sentia per la ràdio, el Bassas. Jo havia començat a la ràdio de manera amateur 10 anys abans d'això. Sí. Després vaig començar a fer el futbol amb el Puyol l'any 81. Amb ell vaig fer el Vostè Jutge, aquí a... Bé, el feia ell, jo formava part de l'equip modestament, el Vostè Jutge. I l'octubre del 88 es posa en marxa Tres Pics i Repicó. En un plató, el plató 1, 800 metres quadrats, 150 persones de públic, actors, t'havies de prendre guions, rèpliques, havies d'animar els concursants que havien perdut, la frase maleïda. Era un programa que durava una hora i mitja. S'emetia els dijous, va tenir uns èxits d'audiència extraordinaris i va tenir una gran capacitat de penetració en tots els públics, però també en públic castellano parlant, que normalment no tenia TV3 com la seva primera prioritat. Va ser extraordinàriament popular. La Vicenteta. La Vicenteta. Crec que el meu primer record... Sí, que em deia Cervatxo, es tiraven per terra, em feia les mil i una, i jo feia com això, del tio seriós davant del personatge de Music Hall, de cabaret, que venia a interrompre i a ser disruptiu en el concurs. Que fort. També me'n recordo. Tenia 11-12 anys. Hi havia la jutgessa. Era un concurs molt familiar. Jo començava dient bona nit, família, i benvinguts a Tres Pics i Repicó, perquè era un concurs adreçat a la família. Jugaven els fills, els nets, els avis. Hi havia proves que eren familiars. I hi havia un cert intent també de divulgar coses a través de la cultura que havies de tenir per contestar correctament les preguntes. Tot era nou, no? També aquesta sensació és fantàstica. Ja, passem de dècada, anem del 94 al 2004. Sí, és l'etapa de la gran eclosió de les sèries diàries de TV3, dels col·laborats del migdia. L'aparició dels nuclis camperols i indígenes obligats a alienar-se culturalment en les grans ciutats. La insurrecció dels zapatistes, perfectament planificada, ha agafat per sobre. Hem vingut a casa. Hola, pare. Com va això? Sí, mira, destrossat. Vols que et faci un massatge? En el teu informe... Oblides que el Poblenou, que just acaba de fer 30 anys, pionera en molts sentits. Després va venir Nissaga de Poder i més tard, l'any 2000, el cor de la ciutat. Tot en aquesta dècada, impossible decidir quin ha marcat més la història dels catalans. Aquí teníem el Peris i el David, el Quim Gutiérrez, i després... Amb unes sintonies extraordinàries, com aquesta que estem sentint. Bestià. I clar, després de la sèrie de la migdiada, el magazín de tarda. Home.
Jo aviso els espectadors que avui aquí a aquesta casa, una cosa, una cosa. Hi ha una gala, hi ha una gala que es veurà divendres a la nit i que no us la podeu perdre, perquè és que veureu la història viva dels 40 anys de la tele. I entre ells la fa tota la pinta que la Mari Pau Huguet tindrà algun paper o altre tindrà, perquè clar, si parlem de magazins, hem de parlar de Mari Pau Huguet, que ara veiem l'hora de la Mari Pau Huguet i després l'en directe amb Mari Pau. Abans ja havia sortit a diversos programes al matí, el Bon Dia Catalunya i el Mag Magazine, programes, per exemple, de la gran trajectòria de la Mari Pau. I aquella dècada també va ser el descobriment d'un dels showmans segurament més importants del país, Andreu Buenafuente. Bona nit, molt bona nit, senyores i senyors. Gràcies per veure'm. La Rosa Llong, de Puigcerdà, suggereix que aquest programa, que no té títol, es digui Tanto va el cántaro al Buenafuente. Per què no heu cantat en castellà? Jo crec que, per exemple, el vostre nom com a grup seria... L'anàvem provant seria coses, pedos, no? I les anàvem consolidant. Va arrencar el 95 amb el sense títol, després el sense títol, sense número, La cosa nostra, al final va acabar amb una altra cosa, això va acabar el 2004, 9 anys molt intensos d'Andreu Buenafuente, diferents etapes, presentant Late Nights a TV3. Anar provant formats. És també... que, a més, perdó, és que això va ser... Bueno, això ve de la ràdio, com moltes de les coses, d'un programa que es deia El Terrat, que es feia a Ràdio Barcelona. Els que ara escolten La competència i haver escoltat La minoria absoluta, que sàpiguen que abans d'això hi havia El Terrat a Ràdio Barcelona. I a l'Andreu, clar, va ser una explosió. Bueno, és que encara és un tio de primeríssima fila. Fa uns monòlegs a la tele i fot un 20 i pico d'audiència. Ah, no... I, a més, aquests tios, que ja en conec uns quants, perquè he treballat amb alguns d'ells, al Terrat, eren uns tios que... Sí, que s'inventaven coses, que feien coses que segurament ara en una reunió dius, fem això, diria, no, no ho facis. O sigui, en aquell era un moment de molta, diguéssim, algarabia, atreviment, ara potser som una mica més... Com som, Pere Mas? Com som, més prudents. Jo crec que som més prudents. Què creus que es deu, això? Som més prudents i hi ha més mecanismes de control. La pregunta és a què es deu, a què es deu aquesta prudència? A moltes coses. Primer, que aquí estàvem experimentant i estàvem començant a créixer. Després, que jo crec que a les xarxes hi ha un control molt més gran. Tu creus? O sigui, a veure, tu ara fas... Ara jo li dic una cosa fora de lloc aquí, bueno, jo no, perquè jo soc un simple col·laborador, però ho diu l'Agnès, i tenim una pregunta parlamentària i un merder de nassos. I en aquell moment, doncs mira, potser també hi havia pregunta parlamentària, però ara hi ha molts mecanismes de control i una vigilància i un també... No sé si dir-ne... Prudències, no ho sé, no... Bueno, en aquella època, que no hi havia xarxes, qualsevol cosa que digués la tele era importantíssima. No, que tenia molta més repercussió. Molta més repercussió, es podia magnificar extraordinàriament, no? Jo crec que hi havia com un... Bueno, una marxa normal de les coses, una mica més de prudència, però déu-n'hi-do la de mollos que es van trencar. Molts, I el tipus de debats que es van arribar a fer... Fer la vida en un xip, no?, un d'aquests programes també mítics de la primera dècada, va plantejar qüestions que avui ens semblarien la mà de normals, en relació a, no sé, comportaments, costums sexuals o el que sigui. Bueno, coses d'aquestes que la televisió, que tota la vida havíem vist, no en parlava, TV3 es va atrevir a començar-ne a parlar amb naturalitat. Clar, perquè veníem d'un món també que era més fosc, no?, i estava com per obrir. Ara, diguéssim, això no és trencador. O Poble Nou, per exemple. És més una obligació que ens, no? A la sèrie aquesta, Poble Nou... Ens imposem de parlar de tot. A la sèrie Poble Nou, el primer capítol, que el TV3 està repassant, però dius que no era el cas, clar, apareix un homosexual simpàtic que es veu primer petó entre dos homes a la televisió. Apareixen tota mena de trames, diguéssim, inesperades i, bueno, dos enllaços curiosos. Sí. Avancem. 2004-2014, Esturgó, tenim 4 minuts, va. Sí, uns anys abans TV3 ja havia fet l'aposta pels nous formats, de fet tenia un departament i tot, però aquella època, aquella dècada, va ser l'explosió dels tot tipus de programes, com ara el mític Caçador de bolets. Deu anys en antena. Ens va descobrir la veu de l'Òscar Dalmau i a molts el món dels bolets. Un punt culpable també, podríem dir, de la saturació dels bolets. I un programa que ara en parlàvem de la sequera, que és com d'una era directament, perquè ara ja no plou i ja no se'n fa, no es podria fer aquest programa ara. Ja no es podria fer. Tampoc, també va ser l'època de la consolidació i èxit d'un programa referent en el periodisme, La nit al dia. Bona nit, serà Ségolène Royal, la candidata socialista a presidir la República Francesa. El programa presentat per Mònica Terribas entre el 2002 i el 2008 va guanyar el Premi Nacional de Televisió i la Mònica el de Periodisme, i el 2008 es va acabar perquè la van nomenar a Mònica Terribas directora de TV3 i al cap d'uns mesos doncs, es va acabar el programa. I aquells anys ens va agafar, i fort, també per anar a casa de la gent.
Afers exteriors. El Canadà és un país enorme. Per ser exactes, el mític programa d'Afers Exteriors, presentat per Miquel Calçada, que va tenir dues etapes, va fer rècords d'audiència, també. Però també ho va fer el convidat d'Albert Tom. Programes, això, d'anar a veure gent a casa seva, siguin anònims, a l'altra punta del món, o siguin famosos, això ens va agafar molt fort. Això va marcar també després el programa del Haldor Mar, el Catalonski, que també anava a casa, el cas d'algú de Joan Maria Pou, o també el Foraster, que també és anar a llocs a conèixer gent. A cop ens va interessar molt el que passava dins les cases, de les persones que coneixíem. L'última dècada, 14-24. Sí, una dècada segurament marcada per la política. No em diguis que estàs! Sí, estic en estat. Com?! En estat propi. Van ser els grans anys de Polònia, amb xifres desorbitadíssimes d'audiència, els anys del procés, del 9-N, les eleccions del 2015 i diferents eleccions, el referèndum de l'1 d'octubre, el 155, el judici del procés, els indults, l'amnistia, uns fets excepcionals que han marcat la televisió i la seva programació en aquests últims 10 anys. Programes de debat polític i social s'han ocupat hores de pantalla. Molt bé. Ahir tots els van acompanyar Pablo Iglesias a Lledoners. Què passa? Home, doncs està tirant tot aquest programa. Sí, sí. El programa dels dissabtes de la nit. És un fax que és un programa que no ha passat desapercebut a l'antena. Què dius? No, no, no. Però és un programa... Home, que els que l'hem fet estem molt orgullosos de l'haver-lo fet, malgrat que ha estat objecte de discussió i debat, però feia molt bones audiències. Això és interessant. I feia que la gent es pensés i discutís a casa. I ensenyàvem gent per la tele que habitualment no se'ls veia gaire. Molt bé. D'altres sí, se'ls veia massa, potser. Molt bé. 2024, estem començant a dècada. Ja veurem aviam què és el que ens trobem. Hi ha molts reptes per endavant. Aviam, hem preguntat a la gent de casa. Tenim l'Aleix preparat, companys? Doncs vinga, Aleix, què ens està dient la gent? Quin és el seu programa preferit? Doncs han sentit moltíssimes coses i, de fet, és dels dies que hem rebut una allau de missatges perquè, per exemple, programes dels que heu repassat ara han estat dels més comentats. Comencem amb alguns dels que més recorda la gent, com, per exemple, eren l'Àngel Casas Show o Dallas. Diuen que de l'Àngel Casas és del millor que hi ha hagut en aquesta casa. També la Maria Rosa diu que el Filip Prim, diu que fins i tot hi va anar moltíssimes vegades de públic i que recorda un concurs que hi havia que era enviar a través de correu postal unes etiquetes dels batuts OK per entrar en un concurs que hi havia en aquell programa. Després també la Cati diu que La vida en un xip o Vostè jutja, que són dos programes que s'han repetit moltíssim, igual que Plats bruts o Les tresines. La Rosa Maria diu que el Vostè jutja fins i tot hi va guanyar una tele en color, la primera que va tenir a casa. El Tres Pics i Repicó, tots els programes de la Maripau també s'han repetit moltíssim, o fins i tot les sèries com Veïns o totes les sèries del migdia de TV3. Veïns! Que bo, quin viatge! No, no, perquè clar, hi ha records que si no te'ls diuen... Neighbors! Aquesta. Everybody was good neighbors! Molt bé, ho veig en forma.